Benvinguts a l'espai de l'entrevista. Aquesta setmana ha fet el primer any des del nou mandat, que déu-n'hi-do el que ha passat en aquests darrers 12 mesos. I per això avui entrevistem a Lluís Soler, alcalde de Deltebre i a la vegada també president de l'Associació Catalana de Municipis. Benvingut a Canal Terres de l'Ebre. Bueno, gràcies per convidar-nos un cop més i contents, no?, de la primera entrevista presencial que faig després d'aquests mesos complicats que hem estat vivint. Ho dèiem, aquesta setmana ha fet un any que en el seu cas també és un any i són 5 anys a la vegada d'aquella vara que va tornar a brindar de nou. Quin balanç en fa, també posant en perspectiva aquells resultats històrics que es van aconseguir a les eleccions municipals? Bueno, jo crec que esta setmana ho diem, que ha sigut, va ser un èxit històric i per tant estes gràcies, no?, i infinites, pues, a les 3.665 persones que van constituir esta majoria històrica sense precedents al municipi d'Deltebre, però també veníem de 4 anys en un treball incansable i un treball molt intens. I ara, pues, el repte encara és més elevat, és a dir, ara en este compromís en la ciutadania, esta confiança que ens va fer la ciutadania en esta majoria històrica d'estos 11 regidors, pues, que era una cosa sense precedents al municipi de Deltebre, pues, això ens porta a que este treball incansable dels últims 4 anys encara se veu en molta més acció i molta més valor, no?, per a donar estos propers 4 anys. Han passat un any molt complicat, ha sigut un any pues, molt i molt i molt complex, ens fa replantejar moltíssimes coses, però l'important al final, més enllà d'esta legitimitat de la pròpia confiança ciutadana, que és el bàsic i que qualsevol electe local necessita tindre, pues, per a tirar endavant en tota la força i tota la il·lusió, lo important també és que som un grup de gent, la gent que, no, pues, que enlairem Deltebre, som un grup de gent, els regidors, regidores, però també la gent que està en l'agrupació d'enlairem Deltebre, pues, que porta una il·lusió d'estes desmesurades i per tant això fa, pues, que la màquina de combustió i la pròpia energia delta que mos caracteritza, pues, fa que ho volguéssim tot per a la transformació de Deltebre i que en moments tan complicats no ens deixem derrotar mai, no? Pues perquè Deltebre s'ho mereix tot i més després de tants anys d'inacció i de tants anys, pues, que necessitàvem tant i que ens havíem de ficar, pues, en un punt de referència territorial i de país. No sé si és supersticiós amb els anys parells i imparells, però déu-n'hi-do el 2020. Vam començar amb el temporal Glòria, la primavera ha donat pas al coronavirus, ha sigut un any molt complicat, pues, i a Deltebre, en el cas del temporal Glòria. A mi, quan aquestes setmanes i aquests mesos, quan ens estan fent entrevistes pel tema de la crisi sanitària i del Covid, la veritat és que jo tothom dic una cosa, és a dir, la crisi sanitària té una situació també sense precedents i que mos ha aturat el país, que mos ha aturat els municipis, que mos ha aturat totes les dinàmiques. Però els que venim d'este temporal Glòria que mos va fer viure dels pitjors moments sent alcalde, no? Veiem, pues, que, veiem que el teu territori te se'n va i que no ho pots veure en resignació, perquè la resignació al final no et porta enlloc, només te porta, pues, a les frustracions, no? La resignació no et porta, i que ho has de mirar en l'esperit positiu, de dir, pues, això ha de ser una oportunitat per a donar-nos a conèixer i per a poder entrar dintre d'una vegada per totes de l'agenda institucional catalana i espanyola. O sigui, el temporal Glòria mos ha ficat al mapa del Tebre, ja veníem treballant per a sortir al mapa en els últims anys i hem fet coses de projecció internacional molt potents durant els últims 5 anys. Però en qualsevol cas, el temporal Glòria ha ficat de manifest que, malgrat l'esperit de superació i de persistència dels conciutadans i conciutadanes de Deltebre i del Delta, hi ha hagut una clara evidència, pues, que les administracions superiors, en aquest cas la Generalitat i l'Estat, han treballat ben poc en els últims anys, pues, per a que el Delta i, en aquest cas, el municipi de Deltebre, com a més afectat, tinguessin, pues, la necessitat que tenim. Veus el que és el nostre Delta, pues, el Trabucador, veus l'illa de Buda, veus tot el que és la costa de Deltebre, veus la platja també de l'Ampolla, veus esta destrossa pues, que te toca molt al cor. I quan ets alcalde, que et sents en aquest punt de responsabilitat i de corresponsabilitat en la ciutadania, pues això és de les pitjors coses que et poden passar. Per tant, la Glòria ha sigut un episodi molt i molt i molt que ens ha ficat de manifest la necessitat d'actuar. El Covid, per descomptat, pues, són 3 mesos d'inactivitat, 3 mesos d'aturada, 3 mesos que hem de reactivar socioeconòmicament els nostres municipis, tot el país, però al final és un estat d'alarma generalitzat. Per tant, l'actuació vindrà.
l'actuació ha de ser, perquè seria molt, molt injust, no? Pues que en tot el tema del Covid no se reorientessin els pressupostos de la Generalitat o els pressupostos de l'Estat i que no poguéssim rebre pues, totes les ajudes comunitàries des de la Unió Europea que també hem de rebre. Per tant, dins de la magnitud forta del Covid, ha de tindre unes compensacions clares als municipis. Però en la glòria, el que hem de veure per la part positiva és que ara ja estem en temps de descompte, ja no hi ha temps d'avançar. Ara necessitem actuar d'una vegada. Què espera del Deltebre de l'administració catalana i espanyola precisament a les portes d'una nova temporada turística, també? Bueno, el que esperem des de, en part és una temporada turística, la veritat és que pues, vinim com vinim d'aquesta situació de temporada glòria, però també de la situació del Covid, pues, per exemple, les nostres platges. Les platges, aquests últims dies, jo tant com dic les coses en negatiu, no? Pues, queixant-me també de dir les coses en positiu, i els últims dies, les últimes setmanes, Costes de l'Estat ha fet una feina, encara que sigui una feina de xoc i no estructural, però ha fet una feina exemplar. Hem guanyat a la platja de Rio Mar 25 metres al mar. Això és una situació sense precedents. S'ha fet tota una escullera d'arena, que no és una mesura estructural, però que sí que s'ha vist pues, esta bona voluntat, no? I que jo li agraeixo pues, al cap de Costes, també al subdelegat, pues, l'interès i la predisposició en actuar. La veritat és que les platges és l'element bàsic, però això ho hem d'agafar com un tema contextual d'aquest moment. A nivell estructural necessitem pues, conèixer el Pla Delta, necessitem pues, que l'administració de l'Estat d'una vegada per totes se comprometi en el que serien les mesures del Pla Delta, en aportació de sorres, en el que seria el dragatge de la bocana del riu, el dragatge de la badia del Fangar, el dragatge de la badia dels Alfacs, i que en aquesta arena que traurem, no?, dels diferents elements pues, que s'ha de dragar l'arena, la podem aportar a les platges i tindre un punt de contenció, més enllà de totes les obres que s'han de fer dintre del Pla Delta, o més enllà pues, d'aquest projecte innovador que el 8 de març del 2020 19 van presentar des de l'Ajuntament del Deltebre, que és això dels dics intel·ligents, aquesta prova pilot dels dics intel·ligents, que s'ha aconseguit aquests 6 milions d'euros de fons europeus des de la Generalitat, però que en qualsevol cas estem esperant que la Generalitat tragui pues, la licitació pública per tal de poder tirar endavant el que és aquesta prova pilot, que pot anar molt bé i pot ser molt innovadora i pot complementar les altres mesures del Pla Delta que estem coordinant i que estem impulsant a través de la taula de consens. Per tant, una vessant de lo que esperem en portes de l'estiu seria la part de territori, no? De defensa del territori. L'altra part que esperem en portes de l'estiu, home, pues lo que esperem és veure la llum verda a lo que seria un projecte important que en un municipi tan complex com a Deltebre mos ha estat molt més complicat que altres municipis, que és l'aprovació del Pla d'Ordenació Urbana Municipal de Deltebre. O també que mos donin la bona notícia de la rebuda també del Pla Especial de l'Ampliació del Port de Deltebre, que també pel gerent de ports està treballant, Joan Pere Gómez està treballant de forma incansable per a poder tancar este Pla Especial del Port de Deltebre. O també el que és el projecte de la depuradora de Riu Mar, és a dir, que en una reserva de la biosfera i que en un territori de parc natural encara a hores d'ara aboquéssim el que són les aigües residuals al riu directament a una zona turística com Riu Mar, doncs això no té precedents. Jo moltes vegades, quan parles amb el conseller Calvet, no, li dius, i ell em diu, és que el llistat de greuges és molt alt. I jo li clar, dic, és que durant molts anys s'ha actuat molt poc al Delta. Per tant, conseller, la Conselleria de Territori pues, ha de ser un aliat estratègic, com no, pues, del Delta i dels municipis que han tingut aquest punt d'inacció més flagrant, pues, com Deltebre o com Sant Jaume d'Enveja, que han sigut punts de molta inacció pública. Per tant, el que esperem de les administracions pues, és Pla Delta i és aquells projectes que vam engegar l'anterior mandat, però que estan en curs i que durant aquest estiu, pues, així com dic, la depuradora de Riu Mar, el que és el Pla Especial del Port, el Pla d'Ordenació Urbana Municipal o el propi Pla Delta, haurien de començar a veure els seus fruits, no? Els seus fruits per a poder-se aprovar i que després ja puguem anar donant garanties en el que és la preservació. A banda de moltíssimes altres coses, tot això són coses sense que no et pots comparar a altres municipis perquè la major part de municipis ja ho tenen i tu el que necessites és ficar-te el dia però a més avançar a la velocitat de tots. Nosaltres no volem continuar en segones velocitats. Deltebre d'això ja se n'ha cansat. I moltes vegades també ho parlem amb l'alcalde de Sant Jaume d'Enveja, no? Que compartim banda i banda de riu i que treballem molt conjuntament en Castor. I que el que està clar és que aquesta sensació
pues, de resignació, de que el cor del Delta i la capitalitat del Delta no es pot fer res, això ha de passar a la història. I ha de passar, pues, per a fer, pues, un treball proactiu des de les administracions. I si no, denunciar-ho i ficar-ho de manifest, perquè al final, com bé diem, nosaltres ens devem a la ciutadania, no ens devem ni a partits ni a governs, ens devem als ciutadans i ciutadanes. Hi ha diversos projectes en marxa que s'allargaran durant el mandat. Dos dels més importants els acaba de comentar, com és l'ampliació del Port de Deltebre i l'aprovació del pla d'ordenació, però han vist també, a mesura que han anat avançant la desescalada, com diverses, potser més petites obres, però també s'han reprès. Què hi ha a hores d'ara en marxa i ha afectat o afectarà d'alguna manera el pla de xoc que també ha posat en marxa Deltebre per fer front a la crisi post-Covid-19? Bé, en tot cas, la setmana que vam entrar en l'estat d'alarma havíem d'inaugurar el que és el parc fluvial del Delta. Una volta, pues, en la situació de desconfinament, ja es podia passejar, no?, pues, per la vora del riu i pel parc, pels diferents parcs. El que vam fer va ser una inauguració telemàtica amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, perquè volíem que la ciutadania del Tebre pogués gaudir de caminar per una zona estratègica, no?, de parc fluvial, que ha de ser una artèria i un pulmó verd a lo que és a la façana fluvial de Deltebre. Així també, pues, mos va agafar acabant les obres de l'espai d'exposicions, que complementa i tanca tot el que seria el Centre Cultural de Deltebre. Este encara no l'han pogut inaugurar perquè estem, pues, en la situació que estem i, per tant, tampoc no volem crear aglomeracions de gent i, per això, pues, hem hagut de prendre decisions, pues, com el tema del temes diferents, com la suspensió coordinada en diferents municipis del Delta de la suspensió de festes majors, cosa que mos dona, pues, un punt de desencís i de tristesa, però al final és un tema de prevenció, o també, en aquest cas, no obrir el centre esportiu del Delta per a reduir contactes i reduir, en aquest cas, possibilitats de cadenes de contagi, més a l'estiu en el sector turístic, fins al mes de setembre. Per tant, el centre, l'espai d'exposicions, l'inaugurarem, pues, tan aviat poguéssim, però a banda estem en altres obres. Ara, per exemple, este matí estàvem reunits amb els regidors de l'àrea de territori per engegar la segona fase d'accessibilitat. És a dir, d'arranjament de voreres, que això ja tenim les memòries valorades preparades per a treure-ho a concurs en les pròximes setmanes. També per a treure tot el que seria l'arranjament de temes d'enllumenat, pues, que estan en situacions, no?, i que hem d'anar fent la substitució progressiva a LED per apagar menys, però també per la contaminació lumínica. O també tot el que seria els camins rurals. Els camins rurals, pues, en esta parada del Covid, ens va agafar en un final de contracte que no vam poder adjudicar el següent contracte i que tot això ara, fins que no comença la nova contracta, que comença en els propers dies, començarà, crec que és el proper 1 de juliol, i que, per tant, fins que no comença la pròxima contracta, hem tingut que anar fent pedaços. Nosaltres no som un govern de pedaços, som un govern de temes estructurals. Però també és evident, pues, que aquesta crisi sanitària, més enllà de totes aquestes coses que anem treballant ara per a treure licitacions, també teníem un full de ruta compromès en la ciutadania que ens portava, pues, en aquest pressupost del 2020 a fer tres coses potents, no?, pues, que era la construcció de la piscina exterior després de 19 anys tancada, que està tancada, està en un estat lamentable, hem passat 19 anys, 19 o 20 anys, i per tant ja la tenim adjudicada. Van començar les obres la setmana abans d'entrar en l'estat d'alarma i ara les hem tingut que suspendre, perquè no tindria sentit ara que ens fiquéssim a fer les obres i que fins al juliol de l'any vinent, pues, no es pugui utilitzar. Per tant, en això, pues, hem suspès les obres. També el centre social del Barracot, que és un compromís que vaig assumir, pues, en la zona del Barracot per a tindre un centre social, que allí no hi ha cap centre polivalent per a lo que seria l'àmbit dels veïns i veïnes de la zona del Barracot, i que volíem començar un guany. Ells, malauradament, han tingut que suspendre les festes del Barracot, nosaltres hem tingut que suspendre la construcció. Per què? Pues perquè entenem que hi ha altres obres a hores d'ara i altres temes que són prioritaris. Ajudes a les empreses, ajudes a les persones o obres de més necessitat bàsica, com estem parlant del tema d'accessibilitat o de camins rurals, per exemple. O l'entorn de Jesús Maria, que també és una de les obres que també havia de començar ja i que també l'hem tingut que suspendre, pues, perquè és una de les obres que podem traslladar l'any vinent. Fico com a exemples de temes que hem suspès per a reorientar la necessitat d'aquestes ajudes a empreses i a famílies. Com són les relacions amb l'oposició i especialment amb el principal grup a l'oposició, Esquerra Republicana, que just aquesta setmana també ha fet balanç del primer any de mandat i
considera que s'ha fet unes actuacions insuficients i lamenten també l'actitud del govern. Bueno, jo crec que jo per part nostra i per part meva personalment, però també per part de tots els regidors del govern, la cordialitat no la deixem en cap moment i intentem pues, que estiguin implicats en tot. A més, a mi em fa gràcia quan diuen no, és que sempre compareu en lo d'abans. Home, és que he de comparar en lo d'abans perquè vaig estar 8 anys a l'oposició i ara porto 5 anys d'alcalde. Per tant, no puc comparar en lo futur i no puc comparar en fa 20 anys, però tampoc no està de regidor, fa els anys que estic. I com en aquell moment, el que avui és portaveu del grup d'Esquerra, era tinent d'alcalde, no? És evident pues, que tu has de comparar el que et feien a tu en el que fas tu ara. Jo sempre vaig pensar, quan vaig acabar i vaig passar d'oposició a govern, sempre vaig pensar que mai m'agradaria que em fessin, és a dir, mai m'agradaria fer el que em feien a mi. Perquè les humiliacions, la falta de respecte, la falta, en aquest cas, de tarannà conciliador per part dels, en aquest cas, pues, de l'estaf, no?, del govern anterior, no dic de tots els regidors i les regidores, però de la gran part, pues era una cosa molt, molt humiliant. Jo crec que en política tu representes una part de la ciutadania, per tant, mai te pots sentir humiliat. Mai te pots sentir humiliat. I sempre has de buscar coordinació i has de buscar treball. Per tant, jo tinc la consciència molt tranquil·la que els estem, malgrat tindre una majoria absoluta, i que no hauríem de comptar per a res, no? En una majoria absoluta podries dir, mira, tiro milles, i jo això, com no m'agradaria que a mi m'ho fessin, no ho estic fent. Demà, per exemple, he convocat a les 8 del matí, Junta de Portaveus, pues, per explicar l'estat de tramitació del Pla d'Ordenació Urbana Municipal. Per tant, me cal fer-ho això demà? No cal, però ho faig. Per què? Perquè penso que és necessari, perquè al final sumant podem avançar molt més tots junts. L'altra cosa és que al final un tot ho veia mig blanc o mig negre, i per molt que un s'esforce en tenint un estatus de tranquil·litat i de comoditat a buscar-se tensionar, no?, que és el cas nostre, per a buscar cordialitat i sumar l'oposició en temes concrets, mai tens prou. Mai tenen prou. I este mai tenen prou, jo crec que al final és un tema de... A mi me recorda moltes vegades, quan sento pues, el portaveu d'Esquerra, me recorda els millors moments de l'amabilitat inicial de Gervasi Aspa quan era alcalde, no?, quan va començar sent alcalde. I això, no?, pues, dius... este sentit tan populista, tan demagògic, tan de voler, pues, bueno, el que han de tindre clar és que les eleccions fa un any 3.665 persones van votar pues, l'opció d'en l'Airem. I nosaltres respectem molt l'opció d'Esquerra Republicana i, a més a més, la sumem en tot el que podem sumar, perquè penso que les grans coses de poble les hem de fer junts, però el que no pot ser és que vulguin suplementar o suplantar l'opció de govern. Avui ho parlàvem en diferents regidors del govern municipal i diem, clar, és que si només per a contestar tot el que ens reclamen, és a dir, a mi no em contestaven res, és a dir, ens anaven presentant instàncies fiscalitzant l'oposició i no ens contestaven pràcticament res, tot allò que és això. Nosaltres no fem més que contestar. Tenim moltes coses pendents per a contestar ara en tot el tema del Covid i avui ja dic, se'ls ha de contestar ja. Però també pensava, dic, és que en aquesta magnitud que estan agafant de voler fer oposició ficant-se el paper de govern, al final hauríem de bloquejar tot l'Ajuntament només treballant per a ells. Per tant, aquesta necessitat d'obstaculitzar el dia a dia, però en la cara amable que volen sumar, això no funciona. Aquesta dualitat, al final, no funciona. Per tant, jo el que sempre dic és nosaltres hem de buscar la màxima complicitat, la màxima cordialitat, hem de buscar sumar en els temes estratègics conjuntament, però el que no podem fer és que ens prenguin el pèl. I el pèl, al final, no me'l prenen altres, el prenen a part de la ciutadania que va comprometre's en gran part d'uns compromisos de govern, que és el que estem intentant tirar endavant, en més obstacles o en menys, com el que estem vivint, però ho estem tirant endavant. Precisament en les darreres setmanes també hem vist declaracions entre creuades, entre, en aquest cas si ampliem una mica més la mira, entre Junts, entre Esquerra Republicana, al territori, per diferents qüestions relacionades amb la salut, relacionades amb el COPATE, que en aquest cas també és un ens del que té molta i molta pare fundador experiència. Del COPATE. Pare fundador. Com ho està veient l'alcalde de Deltebre i quina valoració en fa? Bueno, jo, al final, penso que els partits han de fer la funció que toca, que els que estem al capdavant de les institucions en moments complicats el que hem de fer és avançar en la responsabilitat d'aquelles institucions i tot allò que dona aquest punt de confrontació molt forta pues, mai és necessari i més en moments com els que estem. És evident pues, que al final, si alguna cosa no es fa bé, s'ha de poder dir, perquè si no s'acaba dient
les opcions polítiques i la pluralitat d'opinions de la pròpia ciutadania reflexades en els partits, doncs acaba perdent. Per tant, al final, és evident que hi ha centres d'atenció primària que veuen minvats els seus serveis i que progressivament els aniran recuperant, i és normal que surtin reclamant aquests serveis per a la seva ciutadania, i això no li ha de molestar a ningú. Això és un tema que l'únic que s'ha de fer és la part constructiva d'explicació de quin pla té salut, i és el que s'està fent per una banda i per l'altra. Treure això, que és legítim per part d'uns de dir-ho i els altres de contestar-ho, treure-ho a efectes de confrontació política bèl·lica, jo penso que a hores d'ara això no agrada a ningú. No agrada a ningú. En el tema del Copate, doncs el mateix. A mi què em preocupa del Copate? A mi del Copate el que m'està preocupant és que hi hagi massa mosquites si estiu a Riu Mar. Perquè a hores d'ara hi ha molt de mosquit a Riu Mar. Per tant, jo el que vull és que el Copate actua en el mosquit. Si a mi al final el Copate, per la campanya de promoció que tenen interna i d'això, volen sortir tots els dies a fer entrevistes parlant del Copate, doncs jo em sembla bé. Però en aquest cas que actuen. I jo en aquest cas, en el tema del mosquit, ens hem ficat a disposició com a alcalde del president del Copate per al que faci falta. Per tant, jo no m'agrada entrar en aquestes històries perquè penso que la meva responsabilitat no és anar a erosionar ningú ni que m'erosionen a mi. Jo respecto molt la ciutadania. El Copate no l'ha triat ningú ciutadanament. L'alcalde del Tebre l'ha triat la ciutadania. Per tant, en aquest cas, les coses és respecte i poder avançar tot el que es pugui conjuntament, però en aquest cas en la pròpia correlació de necessitats que la ciutadania va decidir el passat 27 de maig. Ha sigut un any molt intens des del passat maig, i més per l'alcalde del Tebre, que està representant el municipalisme català. Va ser escollit com a president de l'Associació Catalana de Municipis, i més tenint en compte tot el que hem estat abordant i la crisi de la Covid, encara suma una dimensió més. Quina valoració em fa? Com està treballant també en aquest pla, en aquesta campanya per reactivar de nou tot el país, per demanar sobretot també la gestió que puguen fer els ajuntaments dels seus estalvis? Jo d'entrada el que he de dir és que com a alcalde del Tebre, i parlant de totes les necessitats històriques i de tota la manca de rellevància que del Tebre tradicionalment ha tingut, el cor del Delta ha tingut, poder dir avui que l'alcalde del Tebre és president de l'Associació Catalana de Municipis, que aglutina 937 dels 947 municipis de Catalunya, no deixa de ser un orgull com a deltebrenc pensar que Deltebre també existeix i que també té aquest punt de rellevància. Per tant, no ho faig tant des de la part personal, sinó des de la part de compromís en el meu municipi per projectar-lo. Això per una banda. Per l'altra, possiblement la presidència de l'ACM és d'aquelles coses que podien ser molt proactives i molt actives, però també en un cert punt de tranquil·litat en funció dels contextos, perquè al final és aglutinar aquelles sensibilitats de tots els alcaldes de Catalunya associats, que pràcticament ho són tots. I en el moment que ens trobem, i en el moment que ens hem trobat des del passat 20 de setembre, que vaig entrar de president de l'ACM, en cap cas pensava que em passaria tot el que ha passat, perquè vam començar... El 20 de setembre vaig entrar de president de l'ACM i al cap de 15 dies teníem 19 agents de la Policia Nacional tancant la seu de l'ACM i en aquest cas fent un escorcoll a tot el que seria. I jo els vaig dir que, escolteu, és que fa 10 dies que estic de president i per tant el que vull és sortir, i en aquest cas estic aquí, però també em diuen, no, és que abajo hi ha premsa i que no sé quantes coses. No, però és que... Clar, jo no tinc cap responsabilitat en res, i tampoc ningú dels que en aquest cas vam engegar això. Per tant, comences en una etapa, en un escorcoll dins de tot aquest context polític, que es busca qualsevol cosa que possiblement no passa res, però que intenten fer-ho gran. Sortim en la següent, en el tema de la sentència, i que, per tant, com a ACM també has de sortir en tota la força respectant la llibertat i l'anhel de llibertat de Catalunya, però també dels presos polítics. Continuem en la glòria, que a banda d'afectar-li a Deltebre moltíssim, afecta a molts llocs, no només al Delta, que al Delta li afecta moltíssim, però també afecta a molts altres llocs. I després continuem en la Covid, que és aquesta situació que als ajuntaments ens crea una asfíxia total. I, per tant, quan tu agregues l'asfíxia que et provoca Deltebre, però li sumes 936 municipis més, que tu també has d'acabar representant i agregant sensibilitats i barallant-te
en el bon sentit de la paraula, en els diferents representants institucionals per a fer valdre l'opinió i l'altaveu de les sensibilitats del municipalisme, però la veritat és que ha sigut un any que si a mi tot això m'ho haguessin explicat el mes de juny de l'any passat, ara fa un any, doncs no m'ho creuria. Però bé, aquí estem. I aquí estem, i estem en tota la força, en tota la il·lusió i en més energia que mai. I l'energia no és l'energia normal, és l'energia del Delta, que és aquella que només vivim, només coneixem aquells que la coneixem perquè vivim allí. Estem en temps superdescompte ja, però una darrera pregunta. Quin futur polític podem esperar de Lluís Soler tenint en compte que es va presentar o anunciar per 8 anys, acaben el 2023, i que ara mateix està representant el municipalisme català? Què es planteja? Bueno, en tot cas, jo vaig començar este mandat pues, en este compromís, que si no hi havia res excepcional i sobrevingut, el meu plantejament era acabar este mandat com a candidat. Aleshores, ara pues, tot té tant d'estranys que no tot t'ho has de pensar sí, i replantejar bé. Per tant, no sé si l'excepcionalitat durarà 4 anys o l'excepcionalitat ha sigut transitori aquest any i que, per tant, podrem acabar en la idea que portàvem. En qualsevol cas, el meu treball aquests 4 anys, i no sé, que pues, hi ha una excepcionalitat posterior que em fa se tornar a presentar, però la meva excepcionalitat i treball aquests 4 anys ha de ser que Deltebre pugui avançar en aquest compromís amb la ciutadania que vam assumir fa 5 anys i que vam ratificar fa un any en aquesta majoria històrica. Per tant, jo el que vull és que el dia que acabi aquest punt de política municipal que pugui dir que he deixat el màxim que he deixat en valor públic el màxim que he pogut i que no quede ni un mínim escull pues que l'esforç ha sigut total i que la il·lusió ha sigut total, perquè al final no hi ha res millor que poder treballar per als teus conciutadans i ciutadanes. Per tant, això seria l'objectiu, no? Complet, i a partir d'aquí pues, jo tinc moltíssimes possibilitats en l'àmbit professional, però també és evident pues, que el tema públic és un tema que m'agrada molt. Per tant, pues, pots tindre un ventall tan ampli que a hores d'ara no m'ho plantejo perquè me faria perdre temps en l'objectiu que em toca fer, no? Que és complir en la meva conciutadania. I aquesta conciutadania que en algun moment, durant aquests mesos, en tot el que està passant, pot pensar pues, no estem avançant com hauríem d'avançar, estem replantejant coses. Per tant, és evident pues, que la carrera de fons que hem d'engegar a partir d'ara, si les coses se calmen, són molt més necessària aquesta carrera de fons constructiva, no? I íntegra en els compromisos de la ciutadania per a poder complir en tot allò que aquests mesos hem tingut que aturar mínimament. Per tant, no parlo d'objectius polítics, parlo d'objectius de poble, que són els que a mi a hores d'ara me preocupen i m'ocupen en primera línia. Ja li tornarem. Tindrem temps de tornar-li pregunta d'aquí al 2023. Lluís Soler, alcalde de Deltebre, president de l'Associació Catalana de Municipis, moltes gràcies per ser a l'entrevista i a Canal Terres de l'Ebre. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per entrevistar-nos i per deixar-nos explicar no, per la realitat de lo que ens està passant en aquests moments sense precedents. Gràcies i fins la propera. Moltes gràcies. Ja veuen, així està treballant Deltebre en els molts projectes que té sobre la taula a curt, mitjà i llarg termini i també per afrontar la crisi derivada de la Covid-19.